I can still drive. And it would have been a Ruby Tuesday, November 12, 2002. Aquest cap de setmana, Barcelona torna a posar-se calçat esportiu i engega a córrer. I és que diumenge té lloc la 24a edició de la Mitja Marató. Més de 14.000 atletes recorreran els carrers de Barcelona en una cursa que dona suport a les persones afectades per malalties minoritàries. Arriba a Barcelona un nou festival dedicat al cinema independent americà. Preneu nota d'aquest nom, Americana. Dear Ruth, I dreamed about you again last night. I hold your face in my mind. Think about your belly getting bigger. Think about our baby girl. El Cinema Girona projecta en aquests dies una acurada selecció de les millors pel·lícules indie vingudes de Nord-Amèrica, nascudes fora dels circuits més comercials. Si voleu conèixer amb tot detall la producció artística de Marcelí Antonet, un dels fundadors de la Fura dels Baus, només cal que us acosteu a l'Art Santa Mònica. De la Secretaria Europea de la Cultura. Sistematúrgia, accions, dispositius i dibuixos inclou instal·lacions i performances elaborades a través de dispositius robòtics que us conviden a participar. No us perdeu tampoc la intensitat de Yerma que podeu veure al Teatre Tívoli. Sílvia Marsó protagonitza aquest drama rural de Federico García Lorca, que narra la història d'una dona frustrada per no poder tenir un fill. Esport, cinema, art o teatre són només alguns exemples de tot el que podeu fer a Barcelona, així que gaudiu del cap de setmana.